Hola a tothom. Estem aquí amb aquests amics tan especials i carinyosos. Butzonen? No me digueu que no butzonen. Són podencos. Una raça de cans que aquí a Menorca sempre per caçar. Són uns cracs. Malauradament, aquests cans no sempre són tractats amb el carinyo que es mereixen. Viuen en molt males condicions o bé són abandonats. Molts d'ells a les caneres de Menorca. Quina pena, no? Són superrespectuosos, amables, carinyosos i molt casolans. Encara que de vegades el seu instint els hi fa ballar les orelles. Des de la protectora s'estan esforçant al màxim per afavorir que aquests cans puguin ser acollits o adoptats i que puguin tenir una vida ben xula. Pep, mira qui hi ha per allà! Què diu ell? Què fas per aquí? Per aquí, amb els companys de la protectora. Ah, la protectora? No. Això també m'hi han convidat a la festa. Què dius? No fotis que vens a tocar. Sí, amb els sonadors de Son Camaró fotrem una bona xalada. I tant! M'ho lliurem.